L'Ajuntament d'Alzira, tal com va aprovar en l'última sessió plenària, va posar en breu en marxa uns punts d'atenció i informació per a autònoms i emprenedors. Nosaltres volem conèixer de primera mà en què van a consistir aquests punts i per això tenim amb nosaltres a Ribera Televisió a l'alcalde d'Alzira i també regidor d'Ocupació, a Diego Gómez. Què tal, Diego? Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Una iniciativa que, com bé hem dit, en l'última sessió plenària d'aquest mes es va aprovar, però volem saber exactament en què van a consistir aquests punts d'informació que estaran a l'abast d'autònoms i emprenedors d'Alzira. Evidentment, jo crec que és una de les problemàtiques més fonamentals que tenim en aquests moments, és el tema de la creació d'ocupació, i per a crear ocupació també és important que els nostres emprenedors, els nostres empresaris, tinguin d'alguna forma una fórmula per a poder garantir totes les papers administratius, burocràtics, de seguretat social, de com instal·lar-se en la nostra ciutat. Aleshores, mitjançant el Ministeri de Consum, de Turisme, etc. I de Comerç, vàrem plantejar el tema d'incorporar-nos a una xarxa que suposaria col·locar algun punt d'informació als empresaris. I és això el que pretenem, és a dir, que al voltant d'IDEA se pugui muntar aquest punt d'informació per a que totes les persones que vulguin muntar la seva empresa tinguin la capacitat d'intervenció i la capacitat de decisió en l'àmbit molt més directe, en l'àmbit que torno a repetir, de quins papers fan falta per a les obres, per a la construcció, per a la incorporació en l'àmbit del CIRE i de la comarca, seguretat social, etc. És a dir, és un punt més que se suma al punt que tenim nosaltres, del punt d'intermediació o de mediació que tenim, el servei de mediació que tenim entre empresaris i treballadors per al tema de quan tenim alguna problemàtica estructural dintre d'ERTEs, EROs, etc., comiats, etc. Ahir n'hi ha un servei de mediació que suma també ara aquest punt que torna a dir que és un punt d'informació al món empresarial. Crec que és una bona iniciativa i que inicialment serà tota una tramitació telemàtica, s'incorporarem a una xarxa, crec que la xarxa CIRCE, que és el tema d'una xarxa d'intermediació per a tota la creació d'empreses, i tot això vindrà determinat, torno a repetir, al voltant del nostre Departament de Desenvolupament i Ocupació, que és IDEA. I a partir de quan van a poder gaudir d'aquest servei? M'imagino que ara, com sempre, aquestes coses passen perquè cal fer un conveni de col·laboració, signar el conveni de col·laboració, i jo crec que a partir del segon semestre d'enguany, si això funciona, podríem tindre-lo, i sobretot serà una visió que a partir de l'any que ve segur que ja estarà en funcionament. Crec que l'Ajuntament fa un esforç important per al tema de l'ocupació, per al tema de l'atenció tant als treballadors i treballadores com també al món de l'emprenedorisme, com tota una sèrie de programes, com una sèrie d'iniciatives, i aquesta és una iniciativa que suma més a aquesta necessitat que tenim després de la Covid, de que tant els treballadors i treballadores i també els nostres empresaris tinguin la comoditat per a poder intervindre i per a poder fer les gestions des de la ubicació més pròxima a la seva empresa. Moltíssimes gràcies. Diego Gómez, alcalde d'Alzira i regidor d'Ocupació. Gràcies per atendre. Gràcies, moltíssimes gràcies a vosaltres. Ja saben vostès, si estan pensant en obrir un negoci com a emprenedors i autònoms, així a Alzira van a poder gaudir d'estos punts d'informació que en breu estaran actius.